Nosaltres vam entrar en el projecte Generation perquè vam estar pensant que necessitàvem d'alguna manera participar activament en la generació d'energia. Al no tenir aquest sostre lliure, vam optar per l'altra via, que és dir, invertirem en la creació d'horts solars, tot el que sigui millorar la nostra economia és fantàstic, i si a més ho fem d'una manera com la que ho hem fet, doncs tanquem el cercle. Per calcular l'aportació que vam fer al Generation tenim molts pocs coneixements en aquest àmbit, però era molt fàcil. Crec que hi havia una mena de calculadora que et feia poder fer el càlcul en funció de l'energia que tu consumeixes en un any i a partir d'aquí decideixes quina quantitat hi fiques. Actualment estarem consumint a preu de cost aproximadament un 70% del consum total de la nostra energia. Si hi ha alguna empresa, sigui de la mida que sigui, que forma part de Som Energia i que s'està plantejant participar d'aquest projecte, jo li diria que és molt senzill de fer i que és una manera molt fàcil això, de contribuir a la generació d'energia verda i a part tenir uns beneficis que per qualsevol empresa estan bé, com que una part del cost teu energètic tingui un preu més baix perquè estàs consumint aquella part de l'energia a preu de cost. Aquesta manera de treballar amb energia neta i a la vegada estar empoderat, ser el copropietari de la teva pròpia empresa energètica, és una bona manera de fer per tu i de fer pel teu col·lectiu.